Bon dia, benvinguts a la Paraula Macària, el 17è Premi de Literatura Protagonista Jove, el senyor Josep Gregori, que és el vicepresident del Consell Català de Joventut Infantil i Juvenil, us dirà unes paraules. Molt bon dia a tothom. Per a nosaltres, per al Consell Català del Llibre per a Infants i Joves, aquest és un dia especial. És un dia en què culmina tot un procés en què vosaltres heu sigut els protagonistes. Vosaltres i, òbviament, els llibres. És important que siguem conscients que els llibres són un element meravellós que ens fan gaudir i ens fan ser persones. Moltes gràcies i benvinguts a l'entrega de premis. Un agraïment a vosaltres, noies i nois, lectors i jutges, i als vostres professors i mediadors per oferir-vos l'espai necessari de lectura, reflexió i debat per tal de presentar i defensar el vostre llibre preferit. Avui, noies i nois, més d'un miler, sou els protagonistes d'un premi que va començar a caminar fa 17 anys. Potser aviat, més d'un dels futurs participants en aquesta contesa tan engrescadora, podrà comentar amb els seus progenitors com la van viure quan tenien la vostra edat. Només em queda repetir, com sempre, que aquest és un acte en què la lectura literària es fa protagonista amb el convenciment que llegir per ple és un dels components bàsics per assolir el ple de llegir. A totes i a tots, moltíssimes gràcies i dir-vos que no us faci mandra convertir les vostres opinions. Totes seran molt rebudes. I ara ja passem a proclamar els guanyadors de l'edició d'aquest any. En la categoria de 13 a 14 anys, en quarta posició, ha quedat número 5, el submarí perdut. En tercera posició ha quedat Gostòpoli. En segona posició ha quedat Ciutat d'Orfes. I ha guanyat Serena, de la Dolors García. Bé, bon dia a tothom. Moltes gràcies per aquest premi. Moltes gràcies a tots els que heu llegit els quatre llibres, a tots els que heu votat. Vull felicitar també, des d'aquí vull donar l'enhorabona als altres tres seleccionats per aquest premi, també insisteixo en anar creant una biblioteca personal que ens acompanyarà durant tota la vida. I ja està. Moltes gràcies. De la categoria 15 i 16 anys, ha quedat a quarta posició, Resurrecció. En tercera, L'assassí de la corbata. En segona, El noi que va trobar la felicitat. I el primer ha estat No s'ha escrit a les estrelles. I ara els llegiré les paraules que ens ha enviat el John Green, que diu que és un honor per a mi rebre el Premi Protagonista Jove en català. Vull donar les gràcies a les editores Patricia Campana i Laia Falcó, que tampoc estan aquí però que ja ho saben, ja que és molt important per a un autor ser traduït en un altre idioma i donar-se a conèixer a l'estranger. I també donar les gràcies al Consell Català del Llibre Infantil i Juvenil per confiar i difondre l'obra. Per a ell, per a mi, diguéssim, els premis que més valor tenen són els concedits pels lectors. Per això, finalment, vull donar les gràcies a tots els joves que pel seu vot m'han concedit aquest premi. Per a mi, són els més importants. I els envio a tots una abraçada.
Gràcies igualment a tot el Consell i a tots vosaltres, a alumnes, professors i escoles, per seguir, diguéssim, animant la lectura i per ajudar, doncs, el nostre llibre. So long.